Amb qui estàs per les nits feliç? Amb la família i els amics. Com et sents quan estàs feliç? Acompanyada i contenta. T'agrada fer feliç els amics? Sí. Que t'estimin et fa feliç? Sí. I estimar? Molt. On estàs quan ets feliç? Quan estic feliç estic amb la gent que també que m'ajuda a estar feliç, llavors estic normalment acompanyat. Ara mateix estàs feliç? Sí. Com et dius? Em dic Uxia. Quants anys tens? Tinc 10 anys. Amb qui estàs feliç normalment? Amb la meva família i amb els meus amics. Quan estàs feliç? Quan sento que m'estan apoyant i que estic amb ells. Què fas quan estàs feliç? Doncs passar-m'ho bé, passar-m'ho molt bé amb la gent que estimo. Ara estàs feliç? Sí, ara mateix sí. On estàs feliç? A casa meva, a l'escola, però només a vegades, perquè de vegades tinc problemes i els fa falta solucionar-los. Estàs feliç quan menges crispetes veient una pel·li? Doncs clar. Estàs feliç quan fas els deures? No. Et dius? Elsa. Quants anys tens? 12. Quan ets feliç? Quan estic amb la família. Amb qui ets feliç? Amb la família i amb els meus amics. On ets feliç? A casa meva. Com et sents quan ets feliç? Em sento molt bé, per exemple, amb la persona que estic parlant o jugant. Què et fa feliç? Passar bons moments amb la família i els amics. Per a tu, què és la felicitat? És poder compartir bons moments amb altres persones. T'agrada fer feliç als altres? Sí. Estimar et fa feliç? Sí. I que t'estimin? També. Ara estàs feliç? Sí.